Hola, em dic Matías de la classe de Llams i us vull llegir el meu fragment preferit de la senyoreta Darling. De l'autor J.M. Fonalleras. Ui, no, una altra vegada no, si us plau. Semblava ben bé la veu d'una persona, però al meu costat, esperant que sortís la senyoreta del semàfor, no hi havia ningú. D'altra banda, jo només estava segura d'haver donat una puntada a una pedra. M'ha agradat aquest fragment perquè trobo còmic que una pedra parli. Adeu, i us recomano el llibre.